Au, idò, anem amb una altra carta que la Fundació ha enviat a IB3 en dues paraules més. En aquest cas, ajut i cursa. Ajut. Ajuda, donar una mà. Idò bé, ajut no és propi de Balears. En canvi, ajuda sí que ho és. Per exemple, no podran fer res sense el vostre ajut. No podran fer res sense la vostra ajuda. Ara sí. La segona paraula, cursa, és a dir, córrer, participar a una competició. Idò bé, aquesta paraula tampoc és pròpia de Balears. En canvi, sí que ho són carrera o correguda. Ara bé, personalment som més partidari d'emplear la primera, carrera. I per què? Bé, ja us ho diré. Pues perquè degut a les altes temperatures pròpies de l'estiu, que ens trobem ara, alerta que la sang no pugi bé a on hagi de pujar i això pues, pugui donar lloc a un pot de confusió. Ara bé, que cadascú empleï la que vulgui ser que trobi. No ho penseu?